Doncs bé, avui hem presentat a l'audiència pública del pressupost 2020, un pressupost que no arriba als 19 milions d'euros, és un pressupost lleugerament inferior al del 2019, principalment doncs, perquè hi ha menys quantitat en inversió, degut doncs, a haver de doncs, mantenir aquesta estabilitat pressupostària, ja que es va trencar el 2019. Un pressupost doncs, que podem destacar doncs, aquest increment en benestar social. Ja vam avançar doncs, a una modificació pressupostària al mes d'abril de 200.000 euros amb unes línies d'ajut pel comerç local, per ajudar doncs, aquells comerços que havien hagut de tancar. Vam posar doncs, una partida de 80.000 euros. Una altra partida de 40.000 euros doncs, per ajuts de lloguers a persones que s'havien vist afectades doncs, per la crisi sanitària i no podien doncs, treballar. I una altra línia d'ajut de 80.000 euros per el foment de l'ocupació. Aquestes línies d'ajut, aquestes subvencions, que estan incloses el 2020, doncs, també s'ha afegit un increment de la partida d'ajuts socials directes a les persones que es gestiona des de benestar social per a aquelles situacions que puguin venir doncs, sobrevingudes doncs, per aquesta situació, de la mateixa manera que s'ha incrementat a nivell tècnic els professionals que hi treballen. Bàsicament, una mica aquest seria el resum de l'execució del pressupost 2020, un pressupost amb inversions que no arriben als 2 milions d'euros, tot i que s'incorporaran quasi 3 milions i mig d'euros d'inversions que ja s'estan realitzant des del 2019, com poden ser l'estació de bombament, que aquest estiu finalitza, i la biblioteca, que si tot va bé al final del 2020 la tindrem finalitzada, i enguany doncs, ja incloem al voltant de 400.000 euros amb Equiparla. Equiparla doncs, a nivell de mobiliari, a nivell de programari, no? Equipaments, equips informàtics i d'informació, per tal doncs, que aquest 2021 puguem doncs, obrir les portes d'aquest projecte de poble, d'aquesta biblioteca que fa tants i tants anys doncs, que s'hi va al darrere.